Bon dia, tarda, nit, nens i nenes de tot el país. Una altra afició que tinc, a part de volar de drac, és viatjar. I en aquest vídeo vull ensenyar-vos els mangas en diferents idiomes que he anat recol·lectant des de fa un temps. Em dic Goku, és el diminutiu de Son Goku. I tu? Primer el de casa, en català. Sèrie blanca, un format molt atípic a tot el món. Tot i que jo us recomano més l'edició definitiva. Hola, Goku! Son Goku da! La seva llengua original, el japonès, malauradament no tinc el número 1, però ja arribarà. My name is Goku, G-O-K-U. What's yours? En anglès, la versió estatunidenca de Bola de Drac, que per cert no et pot ser més yankee que començar una història amb un "Hey bro, what's up?". Me llamo Goku, diminutivo de Son Goku. ¿Y tú? En castellà, editat per Planeta de Agostini, com la versió catalana, òbviament, són molt semblants. No sé jo si es poden comprar mangas per aquest preu avui en dia. Il mio nome è Son Goku, ma puoi chiamarmi Goku. E tu invece? En italià, editat per Star Comic. Curiosament, el fullet Tortuga saluda en anglès. Je ne sais pas, je suis le petit-fils de mon grand-père. Et toi, comment tu t'appelles? Aquest en francès, editat per Granat. Aquesta edició en particular és de bastant mala qualitat. Son Goku อีกชื่อหนึ่งก็คาคารถไง En tailandès, editat per Net Comics. Aquest cop el primer número de Bola de Drac Super. Nå vil jeg ha totalkrav! I en noruec, editat per Outland Forlag. Aquesta és una edició gratuïta calcada al primer volum de la nostra sèrie blanca. Bé, i això és tot per avui. Aquests són els que tinc, però espero augmentar la col·lecció amb altres idiomes ben aviat. No és la col·lecció més maca ni la més gran, però és la meva. Gràcies per arribar fins aquí i fins la propera.